Bé, crec que al final el que parlàvem és que l'entrenament era bo i el resultat no ens acompanyava, no? I aquesta setmana, després de fer una molt bona setmana d'entrenaments, vam aconseguir un resultat victoriós i aquesta setmana, vulguis o no, ha sortit reforçada tot el treball que anàvem portant i la setmana ha sigut molt, molt, molt bona. Sí, al final nosaltres anem a 2-6, però és que hem tingut 3 o 4 partits que els haguéssim pogut guanyar en l'última posició que hem tingut. Llavors, està clar que la Lliga és molt, molt igualada, però sí que és cert que el Girona té un equip pensat per a fites molt, molt superiors a les que estem jugant nosaltres, i només cal veure la plantilla que té i els noms que hi figuren i que a més juguen molt bé, per això fins la setmana passada anaven invictes i crec que se'ls ha de felicitar perquè estan fent un gran treball també. Bé, a més per un equip que juga molt bé a bàsquet, té l'Albert Sàbat que fa jugar tot l'equip, és el cervell claríssim d'aquest equip. Després té moltes variants, perquè té jugadors interiors potents, té 4 que poden jugar tant per dintre com per fora, el Gerard Sevillano, que és un expert en aquesta competició. Bé, crec que haurem de fer un treball molt, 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 molt exigent i a la pretemporada ja els vam guanyar i és un partit que per nosaltres no tenim res a perdre, anem sense pressió i esperem donar el nostre màxim, que és el que demanem cada partit.